Mil ulls m'observen de l'artista i ambientòloga Paula Bruna és el títol de la primera exposició que es podrà veure a la cabanya del Castell de Montesquiu a partir del 21 d'octubre. Serà la primera proposta de la nova etapa a l'antic paller del castell en què es pretén vincular l'art contemporani i el medi ambient. En aquest cas, l'artista aprofita les imatges que es poden extreure de les càmeres de fototrampeig del Parc Natural. Llavors han anat capturant imatges de, bueno, la fauna nocturna que volta per aquest parc, no? En aquest sentit, com es tradueix tot aquest procés aquí a l'espai expositiu? Doncs ella el que fa és convertir l'espai expositiu en una mena de bosc nocturn. L'objectiu a partir d'ara és que les exposicions que tinguin lloc a la cabanya del Castell de Montesquiu estiguin vinculades a l'activitat del parc i que puguin funcionar també entre setmana adreçades al públic escolar. Se'n farà càrrec el col·lectiu artístic Morir de Frío. Hem cregut que aquest equipament tindria molt sentit que es relacionés més amb el que és el parc del Castell de Montesquiu, ja que és un equipament que està dins un espai natural. No? Llavors, quina millor manera que engegar un projecte d'art i al mateix temps educació ambiental. Art i educació ambiental també dirigida no només al públic familiar, que és el que hem fet molt, al públic general, que hem fet molt fins ara també obrint els caps de setmana, sinó ampliant aquesta obertura, i que a partir d'ara també doncs, obrim entre setmana i que sigui visitat sobretot per les escoles. Les primeres reunions ja vam veure que havia d'estar molt vinculat amb tot el que és l'entorn natural, amb tot el que és la sostenibilitat, el medi ambient, no? L'educació ambiental, i també la part educativa, no? Perquè hi ha moltes escoles del territori i de proximitat que visiten el castell, que visiten el parc, i havia de ser una activitat més de les que pot oferir el castell de Montesquiu, no? No podia ser una cosa aïllada d'una sala d'exposicions, de que portem un artista que exposa quadres però que no té cap vinculació amb l'entorn i amb el territori. La primera exposició, que durarà 3 mesos, serà una prova de cara a com han de ser la resta. També s'hi associaran activitats paral·leles. A l'estiu, la cabanya del castell, com fins ara, es reservarà al Bisaur Art, l'espai dedicat als artistes locals.